Ara a la tardor començaran una vintena d'obres al districte de Ciutat Vella. A més, es continuaran treballant els plans d'acció en àmbits com el social, el cultural o el comercial. Al primer Infobarris de la temporada us donarem detalls d'aquestes intervencions i sabrem quin balanç fan les entitats de la gestió del govern de Ciutat Vella. L'aparcament per a clients de la plaça de la Gardunya entrarà en funcionament a finals de setembre. La primera planta, destinada a la logística del mercat, haurà d'esperar a principis de l'any vinent. Quedarà pendent llavors l'obra en superfície. És possible que no faci tot el que es tenia previst, però si més no la Massana sí que estarà, la plaça estarà acabada de seguida, jo crec que això és molt important i molt positiu. Nosaltres valorem la feina molt positivament, esperem poder participar sobretot, no? Es tracta d'un dels darrers grans projectes urbanístics que es faran al districte. La intervenció a la Via Laietana, per exemple, queda ajornada, com ja va dir l'Ajuntament a l'inici del mandat. Això sí, per millorar la connectivitat entre els dos barris separats per aquest carrer, es faran petites intervencions, com la del Triangle Comtal, que preveu convertir en una plaça el que actualment és un aparcament de motos. Els veïns, però, no creuen que sigui la solució. Això és microurbanisme, no? Penso que cal prendre decisions valentes i penso que no es fa suficient i no es fa bé és el revitalitzar el comerç que hi ha aquí. Sembla que ara s'hagin posat una mica les piles, sembla que estiguin començant a fer alguna cosa, s'hauria d'escoltar més perquè quan hi ha molta gent que diu alguna cosa és que alguna cosa passa. I al final de la Via Laietana trobem dos espais que també fan de frontera entre barris. En aquest cas, el districte sí que intervindrà. D'una banda, els porxos d'en Xifré, una zona comercial en hores baixes que s'urbanitzarà per donar prioritat als vianants i facilitar el passeig i la connexió entre la Ribera i la Barceloneta. Just al costat, el passeig de Colom, la frontera entre el Gòtic i el Port. El districte vol potenciar l'ús d'aquest espai i millorar els passos de vianants que el travessen, un projecte que els veïns veuen com a complementari del pla d'usos. És augmentar la possibilitat de posar més hotels i ampliar les ofertes turístiques. Vivim en un barri amb interessos difícilment compatibles, que són els interessos del sector turístic i els interessos dels residents. I a l'altra banda del passeig de Colom continuen les obres de reforma de la Marina del Port Vell, un altre projecte polèmic. L'Ajuntament ha creat una taula de seguiment en què participen veïns i entitats. A la comissió del Port Vell ens hem tingut 2 reunions i han vingut els veïns que han volgut i a participar i a veure com anaven les obres. No ens fiem del tot, no? Fins que no veiem els resultats finals. Estan fent un model de ciutat que nosaltres entenem que no tenen respecte amb els veïns, que tot és basat en el turisme i amb el comerç i en privatitzar espais. També s'ha creat una comissió de seguiment de la refosa del Peri de la Barceloneta, que ha de derogar el pla dels ascensors. Les entitats volen formar part dels processos de decisió dels temes que els afecten i que les mesures que es consensuïn en aquestes reunions es reflecteixin en els futurs projectes del districte.